Jo crec que els rius són camins, no? I són els llocs on històricament les civilitzacions s'han instal·lat. Vull dir, llavors són com les artèries, no? Són com la sang, diguéssim, del que és la pròpia civilització, no? És a mitjans dels anys 60 quan el riu comença a ser maltractat com una claveguera on s'hi pot abocar de tot. Entre el riu i on vivia la gent es van anar posant barreres, línies ferroviàries, autopistes, carreteres, polígons industrials, i ningú va pensar que la gent havia de creuar tot això per tornar a l'espai fluvial. I el mur el que va provocar va ser que el riu quedés totalment a esquenes de la gent. I va ser això, una paret infranquejable, no? Servia per tirar escombraries a baix, xatarra, que hi hagués brutícia i brutícia i brutícia. Som fills de l'època. Llavors s'han fet les coses segons es pensava que s'havien de fer en aquella època, i dic als anys 70. Hi havia el concepte de capacitat del riu, és a dir, només es pensava que allò hi cabés l'aigua, hi capigués l'aigua i prou. I el riu no tenia... Ningú pensava en el valor ambiental del riu. Pràcticament totes les poblacions de Catalunya llançaven les aigües sense depurar el riu. Que la primera llei que aprova el nou Parlament de Catalunya, per unanimitat, és la llei del sanejament. És la llei que diu, senyors, tenim els rius tan bruts que hem de fer alguna cosa per depurar-los. La cosa, d'una manera sèria, va començar a canviar l'any 92. Va començar l'any 92, que és quan per primera vegada ens van aparèixer per aquí els senyors del Consorci. Jo encara recordo un dia, amb temes de feina, amb un taxi, i surt el conseller de Medi Ambient del moment, Albert Vilalta, que coneixia personalment, i fa unes declaracions dient que al Besòs hi hauria peixos. I em va sortir del cor i vaig dir, sí, home, ni de plàstic. A mi em fa l'efecte que amb tota la tasca que s'ha fet des del Consorci, tots plegats hem tornat a mirar el riu, a redescobrir el riu, una mica com Barcelona va redescobrir el mar l'any 92, que també li era un pati del darrere, que ara ens sembla insòlit, no? Però va ser bastant així. Jo crec que la gent, doncs això, ha passat de patir el riu, tots aquells problemes de mal aspecte, d'escumes, després de males olors, a tenir la possibilitat de gaudir-ne. Molta gent en gaudeix del riu, molta gent utilitza aquests camins fluvials, i això fa que la gent el percebi com algú a conservar i com algú a tenir en consideració dintre les seves vides i dintre les seves pautes d'actuació. Això a partir de finals dels 80 i sobretot principis dels 90
Van anar arribant els primers ocells menys selectius encara, per exemple, bernats pescaires, que no mengen necessàriament només peixos, sinó que poden menjar granotes, talpons i altres petits animalons. Jo recordo una de les grans alegries d'aquí, dins del Consorci, va ser quan em van dir hem vist peixos al riu Congost. Hi ha una cosa que no sabíem quan vam començar a depurar l'aigua, que nosaltres dèiem, bueno, l'aigua està bruta, agafo jo el reactor, poso els bitxos, depuren l'aigua, ja està, tinc l'aigua neta. I se n'adonen que, clar, els organismes que depuren l'aigua, clar, tu no els pots llançar al riu, els separes i els apartes. Clar, els apartes, els apartes, els apartes, i van haver de fer un segon pla de sanejament, que era, hem de tractar ara els organismes aquests, que costava més diners que depurar l'aigua. La percepció que tenim i que compartim amb el Consorci, volem fer coses, és com plantejar-nos la millora de la gestió dels residus. El que sí que estan treballant és la manera de que les aigües de les depuradores arribin d'una forma amb una química més amable en les zones dels rius, no? Com fer una transició que no sigui la depuradora una canonada al riu, sinó que potser es podrien fer com unes transicions més difoses perquè arribés aquesta aigua potser encara més afinada en distàncies curtetes al riu i no entrés així de cop. En un lloc que plou uns 600 mil·límetres, però l'evapotranspiració potencial dels arbres és de 2.000, vol dir que tota l'aigua que plou se l'emporten els arbres. I no surt ni una gota al riu. Llavors, clar, la gestió del bosc, de manera que no sigui massa dens, que pugui extreure fusta, que hi hagi un control entre la quantitat de fusta que tens i l'aigua que necessiten els arbres i l'aigua que tu vols portar al riu, això és molt important. No és una cosa que ara no es fa, això, I a més de no fer-se, és que ni tan sols se'n vol parlar. Nosaltres ens hi girarem o no ens hi girarem, el maltractarem o no, però és perseverant, és un organisme viu que hi serà esperem que pels anys tots passarem, però el riu hi seguirà sent, i per tant el riu és d'una fidelitat brutal.